L'equilibri territorial sigui alguna cosa més que una frase electoral. Un país on es preservin els recursos naturals en bon estat per a futures generacions, on les persones estiguen per damunt dels interessos privats. Afirmem que aquesta sequera ha estat mal gestionada, que els responsables han de dimitir, començant pel conseller de Medi Ambient, Francesc Baltasar. Dimissió! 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 Afirmem que les mesures espectaculars que estem prenent, com són els vaixells, l'estat d'emergència, etc., són per justificar la mercantilització de la gestió de l'aigua a Catalunya. A càrrec del poble i amb els diners de tots, afavoriran interessos privats. Constructores, grups bancaris i lobbies de gestió de l'aigua es freguen les mans pel negoci que faran. Només els falla una cosa: plou! Sempre han dit que el problema és d'uns quants hectòmetres cúbics. Primer eren 30 hectòmetres del Segre, després 50 fins al juny de 2009. Doncs bé, actualment la pluja ha eixugat aquest dèficit, ha deixat els embassaments del Ter Llobregat els hectòmetres cúbics que volien i segueix plovent. Per tant, si ens deia la veritat i aquesta aigua de vegades necessitàvem fins que estiguessin les desaladores en marxa, no hi ha cap motiu per fer la interconnexió del Consorci d'Aigües de tota Tarragona amb les aigües del Ter Llobregat. Gastar més de 200 milions d'euros de tots nosaltres en aquesta obra són diners llançats sense cap justificació. Demanem, per tant, al govern de l'Estat que derogui el decret 3/2008 i posteriors i al govern de la Generalitat de Catalunya que s'apliqui a coordinar les polítiques de gestió de l'aigua, dels regadius, dels plans urbanístics per fer-los compatibles amb la salut i la recuperació dels rius i dels aqüífers, que són les veritables artèries que articulen i alimenten la vida d'un país. No hi ha cap excusa per fer el trasbassament de l'Ebre. Els trasbassaments no són la solució. I com deia el president molt honorable aquest, Lluís Companys i Jové, en una frase que és espill de la lluita dels ebrencs i les ebrenques, dels catalans i les catalanes per aturar les aigües de l'Ebre, una frase que és nostra: tornarem a lluitar, tornarem a sofrir, tornarem a vèncer. Visca l'estat de l'Ebre! Visca Catalunya! Ho farem curtet perquè el temps pareix que s'embolicen i mos pensem que encara s'embolicarà més. Avui, aquí, com s'ha dit abans, som un riu de gent. Avui, aquí en Posta, 30.000 persones han sortit al carrer per a dir que no a la interconnexió de xarxes. I han donat una lliçó, com sempre, i diem que no, perquè no fa falta, perquè es pot arribar al mes de maig de l'any que ve sense fer cap obra tan milionària, perquè mos enganyen, perquè no complixen els compromisos que van adquirir la gent de l'Ebre. La gent de les Terres de l'Ebre estem farts de ser el recurs per a fer un país ric i pròsper i que aquí només mos arriba el que ells no volen. Jo me vull dirigir molt especialment als polítics ebrencs. Avui la gent ha parlat. A partir de demà sou vosaltres, els polítics ebrencs, els que haureu de treballar més de lo que heu fet fins ara per exigir als vostres dirigents que anulen aquesta llei. De la interconnexió no s'ha de fer. A on estan els que diuen que ells eren la garantia per a que no es fes cap trasbassament? A on estan els que diuen que gràcies a ells no es faria cap trasbassament i que si
venien los altres en seguida ho fan. Estan tots col·locats, tots tenen els seus càrrecs. I a altres polítics de brens vos toca donar la cara i aguantar el xaparrón. De part nostra, els podeu dir als vostres dirigents polítiques i els podeu donar les gràcies per trair a les Terres de l'Ebre i per incomplir el que van signar. Nosaltres no us ho podem dir, perquè quan venen, venen amagats. Una cosa està clara, si es fa la canonada, ens haurem carregat la nova cultura de l'aigua.